Hola, molt bona vesprada, dimecres 27 de maig, des de Magazine a Telesafor. Avui els anem a parlar d'una qüestió relacionada directament amb la recuperació de l'activitat fallera, concretament de l'activitat dels artistes fallers. I és que ens fan partíceps en una campanya molt original i jo diria que agradable. Però abans anem a fer referència cultural. I és que esta setmana finalitza aquesta iniciativa, aquest projecte de Cultura a Casa, que ha estat acompanyant-nos durant aquests dies de confinament a causa de l'estat d'alarma per la pandèmia del coronavirus. Ens ha acompanyat de la mà del Departament de Cultura de l'Ajuntament de Gandia. I parlem amb el regidor de Cultura de Gandia per a recordar quines són les activitats, les últimes activitats d'esta última setmana. Nahuel González, bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer, com sempre. Bueno, Cultura a Casa, tornem a parlar de cultura en aquest estat de confinament que com anem superant aquestes fases de la desescalada, estem en l'última setmana de Cultura a Casa. Ara farem referència perquè aquesta vesprada tenim la primera activitat, però podríem fer ja un primer balanç, Nahuel? Sí, la veritat és que ha sigut un projecte molt emocionant. Jo crec que quan ho vam iniciar la situació era dramàtica, estàvem tots en casa confinats, no podíem ni manejar-nos i vam recurrir als artistes, no? A la cultura, aquells que moltes vegades la gent no se'n recorda, no? Quan se li dona un premi en esta gestió, però que cal ficar-los en valor. I en aquest cas els artistes, músics de la nostra ciutat, que ho han donat tot, que han sigut grans activistes, no? En defensa de l'alegria durant aquests dies, i també donar gràcies a la ciutadania, perquè hem superat les 40.000 visites i sabem bueno, que han tingut molt d'èxit els cursos, els tallers, els concerts, i per tant donem per finiquitada aquesta fase. Ho fem amb dues setmanes de concerts en directe dins els espais culturals, però sense públic, i ja preparant-nos per a la següent fase, que esperem ja que de forma molt regulada i amb moltes mesures de seguretat comencem els concerts presencials a Gandia. Ara anirem a aquesta part que està per arribar, que tot depèn també de la responsabilitat de tots i cadascun de nosaltres i del sentit comú que apliquem en aquesta desescalada. Però, clar, deia jo, encara estem en la última setmana de Cultura a Casa. Esta vesprada, a les 8:30, teatre. Comenta'ns. Totalment. Tanquem la setmana amb dos espectacles importants. En aquest cas, avui, des del Teatre Serrano, volíem fer l'espectacle ja en el propi teatre, que és un dels que ara mateix amb més ganes tenim d'obrir, però que no anem a fer-ho fins que no hi ha una normalitat més gran. Però podem fer aquesta actuació per streaming a través de les xarxes socials de Cultura, a través de Cultura Gandia en Facebook i en Instagram. Se podrà veure, no?, aquest directe, aquest espectacle, que és una obra de l'Escola de Teatre de Gandia del Serrano, val? Dirigida per Ruth Palonés, i es diu Tornarem a sopar al carrer. Justament té una temàtica també, jo crec que reivindicativa, no? El terreny de l'amistat, de l'estima, i per tant jo vos demano, vos recomano que avui a les 8:30 seguiu aquest teatre de Cultura a Casa, perquè acabem ja la temporada, per dir-ho així, amb una obra de molta qualitat, amb molta gent jove fent teatre i bueno, sense públic, però amb molta il·lusió. El dissabte tenim per tancar directe des de la Casa de la Cultura a Carles Pastor, que és un cantautor de Gandia, que ens ha acostumat a moltes cançons boniques i és una persona que sempre està allí en els moments també de concerts solidaris i altres activitats. I Carles Pastor tancarà el Cultura Casa Musical. Durant aquests dies també penjarem els últims vídeos dels tallers de la Universitat Popular, de cuina i de més, però els directes, per dir-ho així, seran només el del teatre d'avui i el del concert del dissabte. Per tant, anima la ciutadania a participar i n'hi ha molt de nivell musical, molt de nivell teatral i estic segur que passaran un rato molt bonic, perquè cal recordar que encara és important estar en casa, tot i que ja hi som un poc, cal estar en casa. Sí, estar en casa i sobretot si som al carrer, respectar aquestes normes, sobretot aquest distanciament social que diem ara, aquest mínim metre i mig, dos metres, i la mascareta, que sembla que hi ha gent molt reticent a complir aquestes normes. Dic molta perquè, encara que siguin quatre gats com aquell que diu, posen en perill a tota la societat. Deia jo, Carles Pastor i l'Escola Teatre Serrano, al capdavant està Ruth Palonés, dos ofertes per a posar la guinda a molt de nivell.
Totalment, totalment. Dos ofertes importants de gent de la nostra ciutat. Cal recordar que Cultura Casa sempre busca recolzar els artistes locals. Els remunerem d'una forma simbòlica als artistes i també és una ajuda per a ells en aquests moments tan complicats, perquè el sector cultural està molt afectat per aquesta crisi i, per tant, anem a seguir programant a partir de juny. Anem a fer un directe, però anem a continuar donant suport als artistes locals perquè és importantíssim, no?, que els ajuntaments estiguem al costat d'ells en aquests moments tan complicats. De moment, en juny, estem treballant les mesures de seguretat. Avui, així mateix, a la Casa de la Marquesa, que estic jo ja treballant presencialment, no?, o semipresencialment, tenim ja tècnics preparant les mesures de seguretat per a les sales, al Teatre Serrano també, i per tant anem a fer una desescalada amb molta precaució, perquè sabem que la cultura pot també descontrolar-se si no es fa de forma adequada. Sí. Un concert pot acabar sent massiu i per tant anem a fer-ho tot amb molta precaució i molta tranquil·litat. Respecte a festivals de la Marquesa, sí que estem preparant ja el Panxa Verda per a final de juny, que és un festival de guitarra internacional que es fa en el Jardí i que ja estem preparant-ho per a que complisca les mesures d'aforo. I com sempre, que ja vos ho vaig dir en l'anterior entrevista, el Polisònic com a esdeveniment important, en principi l'anem a fer en un aforo limitat de 200 persones, en la Marquesa, que és un jardí gran, i amb artistes de l'escena nacional. No anem a poder portar internacionals per a aquest bloqueig, però també és important, crec que ho vas dir tu, no?, en l'anterior entrevista, donar suport als artistes més locals o més de València, que fan jazz, que fan blues, que fan molt de nivell, i aquest Polisònic, per tant, també es farà. Així sí. Que nosaltres ja estem programant esdeveniments i a poc anirem fent aquesta desescalada perquè des del sector cultural torni una normalitat, que la gent puga vindre a veure un espectacle en directe, però com he dit abans, el més important és la seguretat. Clar, és evident, ningú dubta que allò més important és la seguretat, però clar, no deixa no pots deixar de pensar que és una llàstima, no?, que ara, per exemple, el Polisònic, en tot el treball que suposa per aconseguir aquesta oferta de nivell que es fa ací a Gandia, que no puga tothom, no?, disfrutar d'aquesta oferta, no deixa de ser una llàstima, però és el que toca, no? Clar, jo ahir soc conscient, el Polisònic, penseu que entren aproximadament unes 600 persones i s'esgoten les entrades tots els dies, a banda de que és un motor econòmic per al centre històric en estiu, perquè els comerços i l'hostaleria funcionen bé, el Polisònic, no? Jo el que li he comentat a Udal és intentar fer a lo millor més concerts, no molts més, però si en volta de 6 podem fer 8, val? En aquest aforo limitat de 200 persones, que sabem que les entrades van a durar poc, però fer-ne més sessions, i així no pot més gent veure més actuacions, no? Sabem que és una pena, però bueno, dins de tot, com he dit abans, prima la seguretat, l'important és que continuï havent música, que els artistes continuïn treballant, que l'Ajuntament siga també un motor de dinamització econòmica per a l'art i que prompte passe, no? Que jo crec que és el fonamental, que en uns mesos o que l'any que ve en estiu tinguem un Polisònic en tota la normalitat del món. Aquest seria el major desig meu com a regidor de cultura. De moment, Nahuel, hi ha que adaptar-se a les circumstàncies, saber reinventar-se i fer-ho de la millor manera possible per a que la gent pugui disfrutar, el major nombre possible de gent pugui disfrutar de totes les ofertes culturals, ara sí, en el escenari físic, però de moment mantenim aquesta oferta online, en aquest hashtag de Cultura Gandia, en aquest programa de Cultura a Casa. Recordem, esta vesprada a les 8:30, teatre, i ja arribaran temps millors en què puguem recuperar això. Diuen que nova normalitat, ja veurem quan arribi. Esperem que plegui pronte, no? I jo anime a la ciutadania també a unir-se a treballar de forma cohesionada per eixir d'esta, molta responsabilitat i també molta estima. Mira, estos dies estàvem comentant amb vosaltres, no?, el tema de que han atacat murals LGTBI, han atacat el mural feminista, estem mirant perquè no sabem si l'han atacat o no, i per tant aquestes coses n'hi ha que evitar-les. Jo crec que en aquests moments l'odi s'ha d'apartar i hem de recuperar l'estima, i la cultura és una ferramenta fonamental per a que la societat estigui cohesionada, no? I jo crec que ahir ens trobarem totes juntes i gaudirem. Perfecte. Com deia, la cultura sempre es fa a millors persones, això és evident. Nahuel González, com a regidor de Cultura, moltes gràcies una setmana més per estar amb nosaltres i continuarem parlant de cultura, Gandia. Gràcies a vosaltres. Bona vesprada. Bona vesprada. Nosaltres seguim, perquè deia jo, que anem a parlar d'una qüestió relacionada directament amb les falles, i és que hi ha una campanya que es diu Regala un ninot. Ens ho conta la nostra companya Cíntia Martí.
L'arribada del coronavirus ha canviat el nostre dia a dia i ens ha obligat a ajornar o a suspendre nombroses festivitats, entre elles les falles, per la qual cosa el gremi dels artistes fallers ha vist com la seva previsió anual s'ha quedat reduïda a zero. Per tal de fer front a aquesta situació i pal·liar les conseqüències de la Covid-19, naix Regala un ninot, una idea de Xavi Serra, creador del blog Malalt de Falles, que ja és una realitat amb l'ajuda de dos gandians, Damià Castanyo i Lluís Alandete. Avui al magazín parlem amb aquest últim. Amb Lluís, bon dia. Hola, bon dia, Cíntia. Lluís, conta'ns un poc com va sorgir aquesta idea. Bé, pues, com has comentat, Regalant un ninot és una iniciativa, no?, per donar suport als artistes fallers i foguerers. I com bé has comentat, cal posar-nos un poc en la pell del món faller, no?, amb la suspensió de les falles del 2020 i un poc la precarització del sector artístic. Hem vist com la necessitat urgent d'exposar i donar visibilitat a la creativitat dels artistes en àmbits diferents als que coneixem habitualment. Tot va començar, com bé has comentat, amb el hashtag Regala un ninot, el 12 de maig, per Xavi Serra, de Malalt de Falles, per les seues xarxes socials, amb la intenció de difondre la feina, no?, que en general fa l'artista faller i foguerer. Malalt de Falles, per a qui no ho conega, és un portal d'internet d'anàlisi fallera i que ve funcionant des de 2006. Té un compte en Twitter amb vora 12.000 seguidors i utilitza sempre el valencià en les seues comunicacions. A més del hashtag, també es va llançar una imatge, obra de l'artista Sol Vidal, val? I ens va agradar molt la idea, a de mi i a mi, no? I tots els dos dies després ens vam posar en contacte amb ell, no?, amb l'objectiu de juntar tota la informació dels artistes en una sola web i arribar al major nombre de persones possibles, ja que no tot el món coneix els artistes. Damià i jo, que som fallers de Gandia i formem part dels equips que s'ocupen dels monuments, de les nostres comissions, sí que estàvem un poc més clavats. I la veritat és que han sigut uns dies trepidants, amb moltes reunions de videoconferències, intentant aconseguir la idea que teníem una realitat, no?, en menys d'una setmana. Hem estat també en contacte constant amb alguns artistes, no?, per a que ens proporcionin tota la informació i afegir-la dins de la plataforma web oberta i gratuïta per a ells, no? I es pot accedir entrant a regalauninot.com, on el visitant, doncs, obté la informació de qualsevol artista que busque, contactar amb ell, i també es poden veure alguns dels productes que hem fet. Al cap i a la fi és estar al costat dels artistes fallers, que han vist com la seva font principal d'ingressos s'esfumava amb aquesta suspensió, bueno, ajornament, no?, de les falles. Al cap i a la fi teniu una web en la que recolliu tots els artistes fallers i fogueres que s'han adherit a aquesta iniciativa de la comunitat. Quants en són? Bé, la veritat és que acabem de començar i per ara comptem amb 8 artistes, però estem en contacte amb molts altres de tot el País Valencià. Heu de pensar també que el projecte acaba de nàixer, no?, i la web està en continu procés de canvi, de millora, actualitzant-la constantment i fent-la com més accessible i intuïtiva per als clients. L'objectiu també és crear una web de qualitat, fàcil d'usar i amb informació completa i detallada tant d'artistes com dels productes a la venda, ja siguin preus, dimensions. De moment anem a treballar amb aquests 8 artistes. Tampoc volem que ens supere aquesta situació i anirem afegint nous artistes a poc a poc per a també respondre a les expectatives de qualitat i bon servei. La pàgina web recull aleshores els artistes fallers i també els treballs que s'exposen per tal de donar-los visibilitat. Sí, en principi podem trobar tant informació dels artistes com dels productes que tenen i que han pogut fer, no? I diguem, aconseguir agrupar tots els recursos, no?, i productes en un mateix lloc, facilitant al final la selecció i compra del client final. També és una manera d'expandir la nostra cultura, no?, i els nostres creadors per tot el món, i ajudar també com al manteniment d'aquesta activitat tan important per a la nostra identitat, no? I en aquests moments també complicats de crisi, iniciatives com aquestes
són com necessàries, no?, per ajudar al sector i buscant un poc la manera de diversificar el mercat. Lluís, veritat, productes que van des d'il·lustracions fins a monuments. Sí, anar a comentar-te un poc això, que podem trobar des de ninots de diferents estils i tamanys, no?, il·lustracions, caricatures, merchandising. Al final hem de tindre en ment un poc que l'artista faller o foguerer no sols fa falles o fogueres, també treballa en moltes més creacions plàstiques i poden mostrar-se en aquesta plataforma. En el futur també és donar una visió més àmplia, no?, del que som capaços de fer fora de la festa i poder globalitzar, no?, esta feina tan oblidada. I per a la gent que estiga interessada, que ens estiga veient i que vulgui participar en aquesta iniciativa, ha d'entrar al web regalauninot.com i com funciona, què és el que va trobar-se quan entre? Bé, és important recalcar que no es tracta de ninots fets per a les falles del 2020, val? Aquests ninots es cremaran en les falles del 2021. Es tracta de productes nous i personalitzats per a qui vulgui. En la web la gent trobarà tant la informació dels artistes com dels seus productes. I cada artista, pues, té el seu estil i el client pot triar la que més li agrade. Per simplificar, es podria dir que hi ha dues maneres, no?, de fer un encàrrec, no?, a l'artista. Per una part, el client pot elegir, diguem, els productes que hi ha a la web ara mateixa i posar-se en contacte directe amb l'artista, o bé cap també la possibilitat de fer un encàrrec personalitzat, completant un formulari, no?, tens una idea i comentant-la i dient, diguem, l'artista que més li agradaria que la realitzara. Però a dia d'avui tenim aquestes dues maneres, però més avant anirem afegint d'altres. Una pàgina web que porta ja activa des de fa uns dies. Quina és la resposta de la gent? La veritat és que la resposta ha sigut molt bona. I comptant que la van llançar el dijous amb una versió per a fer proves, no?, i als artistes els han aplegat molts encàrrecs i tan sols han passat com dues setmanes des de l'inici de la iniciativa. Al final, els artistes han rebut amb molt bons ulls aquesta iniciativa, no?, de la mateixa manera que hem rebut una gran quantitat de missatges de potencials clients, no?, entusiasmats en poder comprar un ninot. La veritat és que les expectatives a dia d'avui són molt motivadores i ens donen com energia per a seguir dedicant-nos a aquest projecte il·lusionant. I bé, estan arribant encàrrecs fins i tot de fora d'Espanya. Sí, també. Estan aplegant des de qualsevol lloc que això, que al final, al crear la web, arribem a un nivell de persones més ampli, no?, que podríem arribar si no estàs clavat, diguem, en el món faller dels artistes i tot això. I Lluís, suposo que n'hi haurà gent que s'ho estarà preguntant. És Regala un ninot una iniciativa per a totes les butxaques? Bé, al final és una feina que porta molt de temps, no?, i hem de començar com a valorar-la. Els ninots els podem trobar al voltant de 70-100 euros, però si el teu pressupost és més reduït, no?, es pot col·laborar en el món de les falles i fogueres adquirint, pues, una il·lustració o una caricatura que podem trobar des de 8 euros. Al final, este projecte naix com a recolzament, no?, al món faller i foguerer, i al final qualsevol ajuda que es faci és bona. Pues Lluís Alandete, membre d'aquest projecte de Regala un ninot, recordem la web regalauninot.com. Moltíssimes gràcies per haver estat així i moltíssima sort. Moltes gràcies. I res, per a seguir el projecte podeu seguir-nos a les xarxes en @regalauninot, en Twitter, Instagram i Facebook, i moltes gràcies al grup Radio Gandia per fer-se ressò d'esta iniciativa i convida a tots a visitar la web i regalar la creativitat dels nostres artistes. Gràcies, Lluís. A tu. Això era tot el que teníem preparat per a compartir amb vostès en el test de magazín de Telesafor d'avui. Posem el punt i final, però recordem que demà, bueno, recordem que avui van a poder tornar a disfrutar d'aquest concurs internacional Fideuà de Gandia, el de l'any passat, perquè enguany ja saben que s'ha suspès. No se celebrarà la 46a edició, però
No es que dem sense fideuà de Gandia y recuperem el concurs de l'any passat así, a Telesafor. Demà tornem, a l'hora de sempre. Es parlarem, anirem de manera virtual al Conservatori Professional de Música Josep Climent d'Oliva i també es parlarem d'una qüestió curiosa relacionada amb els videojocs. Serà demà, así, en Telesafor. Es esperem.